Em dic Andreu Belsunces, sóc sociòleg del disseny i de la tecnologia i formo part de l'equip de recerca de Massana en el projecte HELIOS. El que nosaltres estem aportant és... estem fent servir metodologies de disseny ficció per, a la fase inicial del projecte, intentar ajudar a imaginar quines són les possibilitats, però també quins són els perills de Helios, no? Quines són les potencialitats, què és el que pot fer, com pot funcionar, com es relacionarà la gent amb l'aplicació i a través de l'aplicació, però també quines poden ser les conseqüències ètiques de l'ús d'aquesta tecnologia que està començant a néixer i que nosaltres estem ajudant a conceptualitzar.